L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha pronunciat a l'Hotel Princesa Sofia una conferència sobre el paper de la ciutat per liderar la sortida de la crisi. Durant la seva intervenció, Trias ha anunciat que l'Ajuntament pagarà les plusvàlues als afectats per desnonaments. Jo, com a alcalde, poso la solvència de l'Ajuntament al servei de les persones que ho estan passant malament. És per això que nosaltres adoptem el compromís d'assumir les plusvàlues que generen els casos d'aquelles persones que s'acullen a la dació de l'habitatge habitual en pagament d'un deute hipotecari. Trias també ha reclamat que Catalunya i Barcelona siguin tractades d'una forma més justa pel govern central. Necessitem un tracte fiscal i polític més just per Catalunya, per això aquesta aposta pel pacte fiscal. Hem actuat amb molta solidaritat en molts fronts, però el tracte que hem rebut a canvi d'aquesta solidaritat no ha estat adequat. Tampoc té cap mena de justificació que una ciutat que ha fet els deures, que és solvent, que té una economia sanejada, se'ns obligui a aplicar mesures dissenyades per ajuntaments o per administracions que estan fortament endeutades. En aquest sentit, l'alcalde ha detallat les mesures que ha pres el consistori per arribar a ser una administració solvent i assolir el dèficit zero. Barcelona paga. Paguem a 30 dies. L'Ajuntament de Barcelona estalvia. Per això hem incrementat el nostre nivell d'estalvi brut respecte als ingressos corrents per sobre del 15%. És a dir, de cada 100 euros ingressats podem destinar-ne 15 a inversió. En aquest mandat tindrem una situació de disposar d'uns 1.900 milions d'euros sense generar endeutament afegit. Barcelona pot ser la punta de llança, estic convençut que serà la punta de llança per sortir de la crisi. L'alcalde ha recordat que un dels eixos bàsics de la seva política municipal és el benestar de les persones i ha incidit en la inversió realitzada en serveis no obligatoris. Hem cobert tota la demanda sense tenir-ne obligació de les beques menjador i hem ampliat les places d'escola bressol. Jo crec que no hi ha cap alcalde en el món que hagi inaugurat en un any 25 escoles bressol. L'alcalde ha pronunciat aquest discurs davant una audiència de més de 400 empresaris i directius.